un dels temes que m'interessen, no només de recerca, sinó també de divulgació. A mi m'agrada fer recerca, m'agrada fer docència, faig classes de genètica, de fet avui ja porto dues classes d'aquelles denses amb els pobres alumnes de la facultat, i m'agrada molt també fer divulgació, i un dels temes que estic treballant és el de com podem aplicar nosaltres tot allò que sabem de la neurociència a l'educació. Vale? De la neurociència fa molts anys que en sabem coses, és una disciplina que va néixer, doncs, de fet, al segle XIX, però ha patit una gran explosió de coneixements aquests últims 10-15 anys, per un motiu, i és que per primer cop, des de fa uns 15 anys, podem veure com funciona el cervell quan nosaltres fem qualsevol activitat quotidiana. Fins ara, fins fa aquests 15 anys, només podíem examinar el cervell de forma invasiva. Això volia dir connectant electrodes a dins, per tant, amb persones no es podia fer, a no ser que fossin persones que estaven sent sotmeses a cirurgia intracranial, generalment per extirpar un tumor, per tant, que ja tenien el crani obert, i aleshores, clar, sí, es podien saber coses, però amb una limitació, que eren cervells que ja no funcionaven de manera òptima, perquè estaven sent operats per algun altre, per algun problema. O si no, models animals amb els quals es podien saber moltes coses, per exemple, doncs, què s'activa del cervell quan l'animal corre, quan té gana, quan en suma un altre. Però potser les parts més interessants, si més no des del meu punt de vista, del cervell humà, que és què ens motiva, per què aprenem quan estem motivats i oblidem quan ens obliguen a aprendre una cosa que no ens interessa per res. Perquè hi ha persones que amb 6 anys poden aprendre a llegir i n'hi ha d'altres que no poden aprendre fins als 7, i si això és important o no. Tot això només ho podem saber de manera no invasiva, és una mena com de gorra de bany, d'aquestes que ens fan posar quan anem a les piscines, que té una sèrie de sensors que des de fora al cap enregistra tot allò que estem fent nosaltres, l'activitat cerebral associada a tot allò que estem fent nosaltres. Per tant, podem agafar des de persones adultes perfectament normals, homes i dones, nens i nenes de qualsevol edat, i fer-los jugar, fer-los fer un trencaclosques, fer que imaginin el futur, la cap animal pot imaginar el futur, recordar el passat, aplicar una fórmula matemàtica, o aprendre-la, o aprendre una cosa que ens agrada o que no. Llavors això el que ens permet és conèixer cada vegada millor com funciona el cervell. Jo no us faré, no faré servir cap paraula estranya o no gaires paraules estranyes en aquesta xerrada, bàsicament perquè no té sentit fer-la servir. De què serveix fer servir paraules estranyes que a vegades ni nosaltres mateixos entenem, perquè n'hi ha tantes que no les coneixem, o almenys jo no les conec totes, quan l'important és, penso, agafar el missatge que hi ha darrere de tot això. Aleshores, jo el que vull és explicar-vos una mica com aprenem i una mica com funciona el cervell quan fem aquestes coses. Vale, això és res, un petit recull d'uns quants llibres que no sé si alguns potser estan aquí a la biblioteca, que parlen sobre el cervell. Una de les persones que més ha parlat sobre això és en José Antonio Marina, té diversos llibres, l'aprenentatge de la creativitat, educació del talent, la motivació. Francisco Mora també en té algun, com aquell Neuroeducació. Jo en vaig publicar un ara fa un any i poc, molt centrat a educació per una cultura de pau, per tant, molt centrat a explicar com podem potenciar aquesta cultura de pau, entesa com a cultura de gestió no violenta dels conflictes, conflictes que tenim cada dia, eh? Aquell conflicte amb el veí que ha tirat aigua per la finestra i ens ha mullat la roba que ja estava seca, és igual, eh? Qualsevol tipus de conflicte, com podem influir en l'educació per gestionar els conflictes de forma no agressiva. És un llibre que vaig fer amb una pedagoga companya de feina. Vale. Si us interessa el tema, tinc un blog que es diu Criatures, on justament ahir vaig penjar el meu article número 37 en aquest blog. És un blog que va tot sobre neuroeducació. Algunes de les coses que diré estan aquí,
Alguna encara no, i moltes de les que hi ha allà no les diré, perquè en una hora o en tres quarts d'hora que estaré no hi ha temps de fer-ho tot. Està dins la comunitat virtual del diari Ara. Hi podeu accedir, és de lliure accés, i es diu així, el cervell amb B alta, perquè el nom original és Cer-Vell, amb B alta de bonic. Intenta ser un joc de paraules. I després també, bueno, tinc una pàgina web amb tots els articles que publico en diaris o això, que alguns van sobre aquest tema i la majoria no, van sobre altres coses, però bueno, per si us interessa. A veure, us explico com concebo jo el cervell a partir d'una comparació. Ara, un moment, que agafo un full de paper que m'anirà bé per la comparació. Era el mapa per no perdre'm venint cap aquí, com que ja no em farà falta. A veure, jo concebo el cervell com un joc de papiroflèxia. Coneixeu, no?, la papiroflèxia, a partir d'un tros de paper, el comencem a doblegar d'una manera o d'una altra fins que generem una figureta, un ocellet de paper, per exemple. Depèn de com el dobleguem, generarem, doncs, no sé, un lluitador de sumo. És que em va fer molta gràcia, ho vaig trobar per internet, jo no en sé de papiroflèxia, però si algú en sap, fent tot això surt un lluitador de sumo amb calçotets i tot. Podem fer, no sé, un ocellet, un vaixell, un dinosaure, és igual. Clar, la figura que nosaltres acabem fent dependrà de dues coses, del paper que tinguem i de la nostra traça a doblegar-lo. Imaginem que ara aquí doncs, féssim un concurs de papiroflèxia, jo tingués un munt de papers i n'és papers diferents, de diferent mida, de diferent forma, rectangulars, quadrats, de diferent textura, alguns que es dobleguin molt bé, d'altres d'aquells setinats que quan doblegues, pum, es tornen a desdoblegar sols, jo el repartís per atzar, cadascú li toca el seu i digués ara feu l'ocellet. Vale. I us expliqués més o menys com fer-lo, però clar, hi hauria gent que en sap, que ja té traça, i d'altres que seria doncs, el primer cop. Doncs bé, per mi el cervell es forma de la mateixa manera. Tots tenim un substrat genètic ineludible, inevitable. Són els gens que ens han passat els nostres pares. El pare ens en passa la meitat, la mare l'altra meitat. Quins ens passen dels que tenen? Doncs per atzar, passen els que toca. I amb això farem el cervell. De fet, tenim uns 20.500 gens al nostre genoma. D'aquests 20.500 gens, els gens són les instruccions biològiques que fan que el cos es vagi fent durant tota l'etapa embrionària, fetal, i mentre ens anem fent a grans i adults, vale? I també com funciona el cor, com funciona el fetge, com funciona també el cervell. Tots tenim tots els gens, tots, però tenim diferents variants per a aquests gens. Això es veu molt clar amb el grup sanguini. Tots tenim un gen que diu que hem de tenir un grup sanguini, però una variant diu que serem grup sanguini A, una altra persona tindrà les variants del B, una altra del 0, una altra tindrà una variant de l'A i una variant del B, i per tant serà AB. Vale? Tots tenim un grup sanguini, però depèn de les variants, serà l'un o serà l'altre. Amb els gens que fan que el cervell es transformi i que després funcioni, tots els tenim tots, però tenim també diferents variants. Amb aquestes variants no hi podem fer. No hi podem fer absolutament res. Ens toquen les que ens toquen. Hi haurà variants que permetran fer un cervell més gros o no tan gros, que es podrà doblegar millor o no, i amb això no hi podem fer res. Després veurem un petit exemple sobre això. Tenim el paper que ens ha tocat. La gràcia quina és? Barallar-nos amb el paper? No hi podem fer res. Tenim el que tenim. La gràcia és com el dobleguem per fer el que és més important, i és com acabarà sent aquest cervell. Què hi podem fer nosaltres? A través de l'educació, que l'educació no és només anar a l'escola, l'educació és la família, és l'escola, és la societat, és el que veiem al carrer, és el que veiem per la tele, és el que escoltem per la ràdio o llegim en un llibre o en un diari. Són aquells comentaris que a vegades fem els adults a taula i que el nen que està jugant o la nena que està jugant pensem que no està el cas, però té l'antena sempre posada a veure què diuen els adults.
Això també és educació, i de fet l'educació comença a les últimes 2 o 3 setmanes abans de néixer ja. Però bueno, no està gaire estudiat i per tant costa dir què passa allà dins en el cervell. Per tant, dic, la diferència està en com el dobleguem. Si jo tinc un paper molt bo, molt gros, d'una qualitat fantàstica, jo ja he dit, no sé fer papiroflèxia, me'l donen i em diuen, fes un ocellet, faré un bunyol d'ocellet. Em quedarà horrible. Sí, sí, serà gros, perquè el paper serà gros, però serà un bunyol. El rècord de fer un ocellet de paper el té un rellotger català, és rècord Guinness, que va fer un ocellet amb les seves pinces de rellotger a partir d'un rectangle de paper que feia 0,33 per 0,36 mil·límetres. Clar, l'ocellet és petitó, sí, clar, perquè el paper és petit, però és un ocellet perfecte. Vale. Per tant, repeteixo, tenim el que tenim, no cal que ens hi preocupem perquè no hi podem fer res. Quina és la gràcia? Com després ho treballem per generar un cervell que sigui útil. I ara després parlaré de què vol dir un cervell que sigui útil. Això també fa aquesta capacitat de doblegar, no és que el dobleguem físicament, repeteixo, és una comparació només, però és el que no només actua sobre aspectes de l'aprenentatge, sinó també sobre la nostra conducta. És la diferència entre convertir-nos en un Yoda o en un Darth Vader. Vale? També són de papiroflèxia tots dos, per això els he posat aquí. La diferència entre tenir una persona, entre que una persona quan sigui adulta sigui impulsiva, agressiva, o que sigui més racional, també es forma, especialment a la infantesa, segons quin ambient es troba i com s'han anat fent. No són duplecs, el cervell no es doblega, encara que té la forma arrugada com aquell d'allà, sinó que són connexions entre les neurones, que ara en seguida en parlaré. Jo d'això, bueno, m'he inventat un nom, que és cerebroflèxia, i bàsicament doncs, perquè és la papiroflèxia aplicada al cervell, i per si us fa gràcia, la setmana passada va sortir publicat aquest llibre sobre aquest tema que he escrit jo. Vale? Bueno, això és la propaganda, ja està. No en tornaré a parlar d'aquest llibre, però si algú li fa gràcia, doncs va sortir la setmana passada. Fet aquesta introducció sobre el cervell, vale? Sobre què tenim i com va canviant el cervell. Jo penso que una pregunta que ens hem de fer els que som educadors, jo vaig estar 5 anys treballant el que era l'antiga IGB, vale? 6è, 7è i d'IGB, que ara seria 6è de primària, primer i segon d'ESO, vaig estar 3 anys aquí, i 2 anys més el que era 3è de Bupicou, que ara seria el batxillerat. Vale? Després ja vaig entrar a la universitat, on jo continuo fent també d'educador. Doncs els que ens dediquem al món de l'educació, i això hauria d'incloure per descomptat tots els pares i la societat, perquè tots, repeteixo, eduquem les noves generacions, els pares més, els mestres una mica menys i la societat una mica menys, però tots influïm en com acabem sent, penso que el primer que ens hauríem de preguntar, per tant a nivell individual i social, és per què ha de servir l'educació. L'educació pot servir per moltes coses. Pot servir per fer obrers, que cada dia vagin a la fàbrica, posar un cargol a la mateixa porta d'una nevera, que a sobre, si en algun moment donat es diu que hi ha hagut una crisi, que després sabem que són diners que s'han anat perdent, però que l'han patit uns altres, no es queixi si li retallen el sou perquè encara sort que conserva la feina, i que per tant que no sigui crític amb la societat, que no sigui crític, que sigui una persona sumisa i obedient, sí, l'educació serveix per això. També pot servir per això. Depèn de com ho fem nosaltres, estarem generant cervells sense capacitat crítica, que no es plantegin que hi ha al seu voltant, que no s'ho qüestionin, que no vulguin ni tan sols potser millorar perquè pensin que ja estan bé i qualsevol canvi serà per anar cap a pitjor. Quantes vegades ho hem sentit això? Jo moltes, amb gent jove, a vegades massa vegades. Per mi l'educació ha de servir per una altra cosa. L'educació ha de servir per ajudar a les persones a créixer en benestar i dignitat. Això inclou molt. Inclou, per descomptat, la feina. És clar que sí. L'educació ha de servir per formar professionals. La feina, ja ho sabem, ens ocupa
gairebé la meitat d'hores que estem desperts durant el dia. Si el dia té 24 hores, 8 dormim, de mitjana, eh? 8 fem el que sigui, anem a comprar, cuinem, anem a buscar els fills, els portem a l'escola, anem amb els amics a fer una mica de gimnàstica si tenim temps, i 8 treballem. Vale? Per tant, la feina és part important de nosaltres com a persones. Però no és tot. L'educació no només ha de formar perquè després tinguem una feina i siguem productius, que és el que a vegades ens sentim dir. Què és aquest benestar i aquesta dignitat? Doncs és la capacitat de racionalitzar allò que tenim al nostre voltant. És la capacitat de comprometre'ns socialment per canviar allò que no ens agrada i fer-ho de forma que ningú més en surti perjudicat, és a dir, per tant, de forma no violenta, de forma pacífica. És aprendre com som nosaltres per sentir-nos a gust amb nosaltres mateixos. Cadascú és com és. Bueno, doncs si aprenem com som i com són els altres, viurem més còmodament amb nosaltres mateixos i amb els altres. Per tant, generarem un entorn més propens a aquesta dignitat o a aquest benestar. Jo penso que l'educació, a tots els nivells que deia abans, el seu objectiu ha de ser aquest. I aquí hi ha inclosa tota la part professionalitzadora, i tant, però inclosa. No com a objectiu final, sinó una de les moltes branques que han de servir per aquesta educació. Si ens poséssim d'acord amb això, que això és la meva visió, i de fet el llibre aquest que us deia, o tots els altres treballs que tinc fet sobre el tema, parteixen de que l'educació ha de servir per això, és la meva hipòtesi. Si ens poséssim d'acord amb això, la segona pregunta és, molt bé, si hem d'ajudar, no ensenyar, la dignitat no s'ensenya, cadascú es crea la seva. Per tant, el que hem de fer és generar un ambient propici perquè cadascú, els nens, les nenes, trobin la seva, puguin créixer amb això. Si ens poséssim d'acord amb això, l'altra pregunta és, molt bé, doncs ara, què, quan i com hem d'ensenyar per aconseguir-ho? És una pregunta que a mi no m'agrada, i després us explicaré per què. Jo penso que la pregunta correcta ha de ser què, quan i com hem d'aprendre. No perquè haguem d'aprendre moltes coses noves. Sí que sempre estem aprenent coses noves, és clar que sí. Ara mateix aquí, espero que quan acabem us hagi pogut transmetre alguna coseta que no sabíeu o alguna idea que us farà reflexionar. No, però no ho dic per això. Ho dic com una actitud davant dels altres, davant dels fills, davant dels alumnes. Si nosaltres agafem els fills o els alumnes, hi ha algú aquí que es dediqui a l'ensenyament? Vale, perquè si segueixo dient alumnes també, si no em quedaria només amb fills. Vale? Si nosaltres davant dels fills, davant dels alumnes, entrem pensant, ara els ensenyaré a sumar, els ensenyaré a ser respectuosos, els ensenyaré, hi ha moltes coses que es poden ensenyar, ho estem fent malament. Perquè quan nosaltres anem predisposats a ensenyar, després us en parlaré, el cervell de qui ens veu s'activa en una sèrie de circuits neurals diferents a si anem predisposats a aprendre nosaltres també. Si nosaltres anem predisposats a aprendre, els circuits que s'activen a les persones que tenim al nostre voltant són els d'aprendre. Per tant, ja tenim mitja feina feta. Bueno, tant de bo fos mitja, una mica menys de mitja, però ja tenim part de la feina feta. Hem predisposat l'audiència, els alumnes, els fills. Els fills, el fet de seure amb els fills a fer uns deures, d'ensenyar-lo a anar en bicicleta, d'ensenyar-lo a ser respectuós. Doncs si jo aprenc a ser respectuós amb ell, ell ho aprendrà molt millor que si no pas si jo li ensenyo a ser-ho. Jo penso que les persones no tenim res a ensenyar, tenim a aprendre tots en conjunt. Per tant, després us explico el per què, però ja parteixo també d'aquest altre supòsit. Com a actitud vital, anem a aprendre coses. Quan parlem de neurociència, ara us parlaré una mica de neurociència, sempre distingim dos aspectes diferents, el cervell i la ment. El cervell és l'òrgan biològic que tenim dins del crani, té la mida d'un coco, pesa doncs 1,7 kg, té la textura de la mantega freda, un color doncs blanquinós lleig, és un òrgan bastant avorrit de mirar des de fora, perquè miris però no el miris, tot sembla igual, no? Però de la seva funcionalitat, de com funciona,
sorgeix la ment. La ment és aquest conjunt de facultats intel·lectuals i funcions psíquiques de les persones. És el que fins ara la pedagogia, la sociologia, la psicologia ha estudiat. És allò que veiem de les persones. El cervell costava molt més i el que fa la neurociència és intentar casar cervell amb ment, veure què passa en el cervell quan la ment fa una sèrie de coses o a l'inrevés. Vale? De fet, la ment és el que veiem dels altres. Quan estem ara aquí, quan sortiu d'aquí, xerreu entre vosaltres, quan estigueu amb els fills, amb els alumnes, el que veiem és la seva ment, part de la seva ment, la que ens ensenyen, mai ho ensenyem tot. I a vegades se'ls escapa alguna cosa, se'ns escapa alguna cosa que no volíem ensenyar i apareix per allà. Vale? El cervell no el veiem mai. Vale? Per tant, tot el que diria ara és el que inferim a partir del funcionament de la ment. Parlem una mica del cervell. Si agaféssiu un llibre per veure com es fa el cervell, trobaríeu un esquema doncs, bueno, més o menys semblant a aquest. Aquest l'he fet jo, però és igual. Bàsicament, cap a les 3 setmanes després de la fecundació, un tros de la pell de l'embrió, les cèl·lules que formen aquest tros de pell, comencen a canviar de forma. I sabem, per aquest canvi de forma, que acabaran convertint-se en el sistema nerviós, inclòs el cervell. Vale? No és un cervell, ni és un sistema nerviós, ni funciona. Només són cèl·lules que se'ls activen programes genètics de us heu de convertir en neurones en algun moment després del desenvolupament. El nom és molt fàcil, se'n diu placa neural, perquè té forma de placa i formarà tota la part neural del nostre cos. A mi sempre m'ha fet molta gràcia que la pell i el cervell tinguin el mateix origen embrionari. En aquest moment es diferencien l'un de l'altre, però fins aquí era el mateix. No té cap sentit biològic, senzillament funciona així. Aquest grup de cèl·lules es pleguen, fan un solc, l'anomenem el solc neural. Aquest solc es tanca per dalt, forma el tub neural. Amb això són poc imaginatius, posant noms. I és el primer cop que s'independitza de l'epidermis, de l'embrió. Aquest tub, per la part de darrere es manté com un tub i formarà la medul·la espinal, després quedarà tancada dins la columna vertebral, i per davant s'infla com un globus, no amb aire, sinó amb un líquid, i és on es farà el cervell. Aquest líquid s'anomena líquid cerebroespinal embrionari, que de fet no en parlaré més, només l'anomeno perquè jo treballo amb aquest líquid. De fet, el meu tema de treball al laboratori és veure com les proteïnes i altres molècules que hi ha dins aquest líquid influeixen en com s'aniran fent les diferents capes de neurones que al seu temps influiran en com gestionem la vida mental quan som adults. Vale? Per això m'agrada dir-ho, res més. A partir d'aquí es comença a farcir de cèl·lules, sempre queden unes petites cavitats dins del cervell amb el descendent adult d'aquest líquid, però ja tenim el cervell fet. Ple de capes de neurones, amb diferents zones, estructures, etc. Dit així, pot portar a una concepció que és errònia. Ho he dit expressament, he dit, ja tenim el cervell fet, amb una sèrie de capes de neurones. No. El cervell mai està fet del tot. Constantment es va fent i refent i tornant a refer i tornant a refer. És un òrgan que està sempre inacabat, sempre va fent coses noves. Aquestes coses noves no consisteixen a fer més cèl·lules de les que ja té. Es fan cèl·lules noves al primer temps de vida, perquè el cervell encara creix. Quan naixem, el cervell fa un 40% de mida de volum del que tindrà quan siguem adults. Però no fa massa cèl·lula més, però a partir d'un moment deixa de fer-ne. No en fa més. Si mor alguna cèl·lula, ens hem quedat sense. Per tant, anem perdent cèl·lules amb l'edat. Aquest fer i refer és en base a connexions entre les neurones que formen el cervell. Constantment estem fent connexions noves, reforçant connexions que ja teníem i a vegades, no sempre, podant desfent-nos d'alguna connexió
que no resultava útil. Però és molt més fàcil fer connexions noves que no pas desfer connexions que no acabaven de funcionar del tot bé. Ara us explicaré en seguida també com es fan aquestes connexions, però això és molt important per diversos motius. Primer, som l'única espècie del món animal que el seu cervell fa connexions noves durant tota la vida. Les altres espècies fan connexions noves, els mamífers, fan connexions noves fins l'etapa subadulta. No tenen adolescència com la nostra espècie, però sí que passen d'infants a joves i adults. Doncs en aquests joves s'atura aquesta plasticitat neural, se'n diu així, aquesta capacitat de fer connexions noves. Per això un ratolí, un ximpanzé, pot aprendre coses noves mentre és una cria, un infant, i després mai pot aprendre res nou. Utilitza tot allò que ja sabia, però no aprèn coses noves. Nosaltres sí, aprenem coses noves quan som adults. Clar que cada vegada ens costa més aprendre-les, perquè aquesta plasticitat va disminuint amb l'edat. Cada vegada som més durs de mollera. ¿Vale? En els nens és màxima, per això és quan aprenen més coses. Però sempre podem intervenir en el cervell per refer-lo, per reconduir qualsevol cosa que no ens acabi d'agradar de nosaltres mateixos, només cal ser-ne conscient. ¿Vale? Bueno, amb tot això hi ha gens implicats darrere que van fent que les neurones es puguin connectar o no. No us ho mireu gaire, l'he posat només perquè veieu que hi ha gens i coloraines. De fet, l'he posat perquè hi ha coloraines que fan de bon veure. Cada coloret és un gen diferent que s'activa o que no se'ns activa, però bàsicament és per dir que aquestes connexions que dic que es van fent no es fan de qualsevol lloc a qualsevol lloc del cervell. Hi ha una sèrie de programes genètics que indiquen quan es poden fer aquestes connexions i quan no es poden fer. Vale? Per tant, anem seguint un cert programa genètic. Us posava aquest exemple de la papiroflèxia. Una manera, jo penso, clara de veure-ho és, per exemple, a través de la intel·ligència. Se'n parla molt, s'ha mitificat, a vegades no se'n parla perquè sembla que fa lleig parlar-ne, Però al fons tots ho tenim al cap, tots volem que els nostres fills siguin eixerits, que vol dir que siguin intel·ligents, i per tant doncs, ho tenim aquí dins. Clar, què és la intel·ligència? La intel·ligència no és res estrany, és la capacitat d'entendre coses, de comprendre, de resoldre situacions noves. És un aspecte molt complex de la nostra vida mental, tan complex que per entendre-la s'ha desenvolupat la hipòtesi de les intel·ligències múltiples, que diu que en el fons doncs, la intel·ligència doncs, té una part matemàtica, una creativa, una lingüística, una intrapersonal, una interpersonal, etc. etc. Bé, com a hipòtesi de treball és útil, perquè amb ciència, quan tenim un problema massa gros que no sabem què fer-ne, el que fem és el descomposem en problemes petitons, el resolem d'un en un, i després els encaixem. Vale? Aquí hem fet exactament igual, però no us penseu que la intel·ligència són parts fracturades. Funciona com un tot. Vale? No podem dir, vaig a treballar la intel·ligència lògico-matemàtica d'aquesta persona, i només d'aquesta, perquè per fer-ho estarem interactuant amb ell. Per tant, la interpersonal serà important, perquè per fer-ho haurem de parlar. Per tant, la lingüística serà important. Perquè si a més, quan ho fem, estem fent alguna activitat física, ho aprendrà millor. Per tant, la fisicosinestèsica també és important. És a dir, parlem si volem d'això, però el cervell funciona com un tot. No ens deixem, anava a dir enganyar, no és potser la paraula més maca, però no ens deixem portar per pensar, doncs, oh, que bé, jo tinc poca intel·ligència lògico-matemàtica, però en tinc molta de lingüística. Funciona com un tot, ni bé ni malament, senzillament. El nostre cervell funciona d'una manera o d'una altra. Hi ha tota una sèrie de gens que condicionen la intel·ligència, condicionen, no determinen.
el gen del grup sanguini, que et posava com a exemple, determina quin grup tenim, si serem A, B o 0. Determina. No podem escapar del que diu aquest gen. Amb la intel·ligència no, condiciona. Hi ha una quarantena de gens que condicionen la intel·ligència. Vale? Tots tenim diferents variants i ja de partida, de tros de paper en la papiroflèxia, no tindrem unes o tindrem les altres, i repeteixo, no hi podem fer res. Clar, quin pes té, però, la genètica en la intel·ligència? El paper en com serà el cervell al final. En els adults, al voltant d'un 70%. I la resta és l'aprenentatge, és l'ambient. Clar, dit d'aquesta manera, torna a ser enganyós. Què vol dir? Que poca cosa hi podem fer. Si el 70% és genètic, no queda gaire lloc per l'educació. No, mirem-ho al revés, això és només un percentatge, mirem-ho al revés. Aquest 70% el tenim compartit entre tots. Qualsevol persona que es mogui dins el ventall de la normalitat, és a dir, tots sabem que hi ha persones de més de 140 que van sempre passats de voltes, amb els números aquests de test d'intel·ligència, necessitarien una atenció especialitzada. Hi ha persones amb menys de 70 o 80, és igual, depèn de les escales, que, sabem que tenen dèficits cognitius i, per tant, també necessiten una atenció especialitzada. Però en aquest altre interval, que va dels 80 als 120, per dir alguna cosa, que és on ens movem tots, la immensa majoria, el 99% de la població, en aquest interval les diferències són mínimes. A veure, tots podem tenir una feina, tots ens podem treure un carnet de conduir, tots podem conduir un cotxe, tots podem comprar-nos un pis i tenir parella i tenir fills si així ho volem, o no tenir-lo si no ho volem. Tots podem pagar una hipoteca i a tots, si no la paguem, ens foten el pis. Vale? Per tant, la diferència no està aquí. Està amb l'altre 30%, que és com traiem profit d'aquest paper que tenim, com fem una figureta que ens sigui útil. I útil, abans ja ho he dit, és saber viure bé i dignament, cadascú amb el que li agradi. Vale? Per tant, és d'aquest 30%, per mi, el que és important. L'altre és que no hi podem fer res. Per tant, perquè ens n'hem de preocupar d'una cosa que no hi podem fer res. D'això en diem heretabilitat, als genetistes, eh? És aquest pes de la genètica. En els nens, l'heretabilitat de la intel·ligència és molt menor, és només del 45%. Què vol dir això? Que tenen menys gens? Que funcionen menys els gens? No, és que és un percentatge. Hi ha d'acabar sumant 100 sempre. Un percentatge, els diferents valors han d'acabar sumant 100. Si en els nens el pes de la genètica és menor, no és perquè els gens facin menys coses. El que està dient és que el seu cervell és més influenciable per l'ambient, és més influenciable per l'educació. Per això és el moment d'educar les persones, és el moment en què el cervell incorpora millor tots aquests condicionants educatius per treure el màxim profit del paper que ens ha tocat en el repartiment de gens. Vale? Per tant, repeteixo, tot això és una crida a la importància d'implicar-nos tots socialment en l'educació dels més menuts. Deia que les connexions dins del cervell no es fan de qualsevol lloc a qualsevol lloc. Els nostres programes genètics ens diuen quines zones es poden connectar en cada etapa de la nostra vida. En diem finestres nosaltres, finestres del desenvolupament, en aquest cas del desenvolupament neural. Hi ha tres grans finestres. La primera, entre els 0 i els 3 anys, és a dir, just acabats de néixer, que el cervell permet fer connexions entre zones molt properes de l'escorça. L'escorça és la part de sobre, la que cobreix el cervell, la que està per fora. És cervell, també. Durant molts anys es va pensar que era això, que era una protecció, que l'important estava dins. No, no, no. L'escorça és on es gestionen les activitats més elaborades i més típicament humanes. És on hi ha la zona del raonament, la zona del llenguatge, la zona de l'empatia, la zona de presa de decisions, la zona de control executiu,
permet integrar totes les altres coses. La zona que controla els moviments motors voluntaris. Els involuntaris no, van a la seva bola, però els voluntaris sí. Per tant, és la zona, anava a dir, més típicament humana del nostre cervell. De què serveixen aquestes connexions? Bé, els gens diuen que toca connectar les neurones d'aquí, però no diuen quines dues neurones en concret acabaran connectades i quines no. Això depèn de l'ambient. Depèn de l'ambient. De fet, l'objectiu d'aquesta etapa, l'objectiu biològic d'aquesta etapa, és que el cervell incorpori tot l'ambient del seu voltant en la seva forma de funcionament per saber com s'ha de comportar quan sigui adult. Hi ha uns experiments frapants que indiquen que els nens que en aquesta edat neixen en un ambient conflictiu, conflictivitat a la família, a la societat, on sigui, perquè hi ha una guerra, vale? El tipus de connexions que s'acaben fent són lleugerament diferents, no radicalment diferents, però sí lleugerament diferents a les d'un nen que en aquesta edat ha crescut en un ambient de relativa estabilitat. Bàsicament, la principal diferència està a la zona de presa de decisions i de control executiu. Són persones més impulsives. I potser genèticament no ho eren. Però l'ambient ha fet unes connexions que fan que siguin més impulsius. El motiu és molt simple. Si vivim en un ambient conflictiu, conflictiu vol dir que rebem amenaces periòdicament, com responem a les amenaces? Només hi ha dues maneres, o fugint o barallant-nos, sigui físicament o verbalment. També és un tipus de baralla, eh? Les discussions verbals pujades de to. Si nosaltres ens hem de fugir o ens hem de barallar, no podem seure a pensar. Ui, aquesta persona, sembla que ve amb ganes de buscar brega, a veure què faré, fugiré, m'hi enfrontaré, ja has rebut i s'ha acabat el bròquil. Vale. Respondre, adaptar-te, viure tota la teva vida adaptat en un ambient de conflictivitat implica necessàriament ser impulsiu, si no, no sobrevius. Vale. Però és clar, una persona impulsiva és aquella que es deixa portar més per les emocions, que no són dolentes les emocions, però si no les sabem gestionar, es poden girar en contra nostra, van contra aquest benestar i aquesta dignitat, si no les gestionem bé. És una persona que li costa més prendre decisions perquè no té aquesta zona del cervell prou ben connectada. Un ambient de relativa estabilitat, relativa, sempre hi ha aquell moment conflictiu puntual, però de relativa estabilitat, genera un cervell molt més racional, capaç d'interioritzar tot allò que viu, de gestionar millor les emocions, de prendre's les coses, de prendre les decisions amb més calma. Clar, si aquesta persona després la portes en un ambient conflictiu, doncs no s'hi sentirà gens a gust. Però esclar, la gràcia està en que mai tinguem un ambient de suficient conflictivitat com perquè sigui necessari que tots siguem impulsius. Vale? És l'etapa més important de la nostra vida, encara que no ho sembli. Perquè les connexions que es fan aquí queden en el cervell per sempre. Per sempre. Vale? Per tant, és l'etapa més important, és aquesta. Les etapes més també ho són, però aquesta és, per mi, la més important. No recordem res d'aquesta etapa perquè la zona del cervell que gestiona la memòria, que ens permet recuperar les memòries voluntàriament, està a les capes profundes, a la zona més primitiva del cervell. I aquí no s'estan fent connexions cap allà, per això ningú recorda res abans dels 3 anys. Que algú dirà, jo recordo una cosa quan tenia 2 anys i mig, pot ser, perquè cada cervell madura el seu ritme. N'hi ha que maduren abans, n'hi ha que triguen més a madurar. Vale? Per tant, ja pot ser. I si a més va ser una experiència amb molta càrrega emocional, la recordem millor. Tot el que passi per les emocions ho recordem millor que el que no tingui cap component emocional darrere. Segona finestra, entre els 4 i els 11 anys, és quan es fan les connexions entre l'escorça, que continua connectant-se, i les zones aquestes que gestionen la memòria, les emocions, és una zona que s'anomena amígdala, és l'etapa de més influència sobre les destreses acadèmiques, és l'etapa en què s'aprèn
a llegir, a escriure, el raonament lògico-matemàtic, s'aprèn a memoritzar. No cal recordar tot allò que es memoritza, però és quan aprenem a memoritzar coses. Per què? Doncs és quan estan connectant-se aquestes zones que ens permeten gestionar la memòria amb tot allò que tenim al nostre voltant. Cal recordar moltes coses, cal que l'escola es converteixi en un lloc d'abocar coneixements indiscriminadament, no té cap sentit. Això ja vindrà. És el moment d'aprendre a llegir i gaudir amb la lectura. S'aprèn a llegir cap als 5-6 anys. Vale? I a molts llocs sembla que si un nen arriba als 6 anys i encara no sap, una nena, encara no sap llegir prou bé als 6 anys, ostres, sigui un gran problema i el forcem a llegir. No. El cervell aprèn a llegir quan està prou madur per aprendre a llegir, no abans. Per molt que el forcem, no n'aprendrà abans. El que aconseguirem és que se'ns estressi. I l'estrès és l'enemic número 1 de l'educació. L'estrès altera les connexions i si és crònic, fa que aquesta alteració sigui crònica. Bàsicament, actua sobre la zona de control executiu i de presa de decisions. L'estrès el vivim com una amenaça externa i una amenaça per respondre hem de ser impulsius. Per tant, hem de mutilar la zona de presa de decisions per no entretenir-nos a raonar grans coses. Vale? Que aprèn a llegir els 7 anys, bueno, què és més important? Que trigui un any més d'aprendre a llegir o que quan n'aprengui ho faci perquè el seu cervell li demana i per tant gaudeixi amb la lectura i continuï llegint amb ganes tota la seva vida. O haver-lo forçat abans d'hora, que no n'aprendrà abans per això, i a més associï aprendre no a plaer de llegir coses divertides, sinó aprendre a la por de que no ho faig bé, a la por de que els companys, els pares, qui sigui, em mira de, oh, no ho estàs fent prou bé. Ara parlarem també del poder que tenen les mirades. I finalment, l'adolescència és l'etapa en què es connecten les àrees més distants del cervell, és el moment dels grans aprenentatges. Els aprenentatges, tot allò que aprenem, no té un lloc físic en el cervell. Jo no recordo a sumar aquí i a multiplicar allà. Els aprenentatges se sustenten en connexions entre neurones. Com més neurones hi hagi connectades en aquell aprenentatge, millor el recordarem i millor el podrem aplicar. Com més distants siguin les àrees que inclouen aquestes connexions d'aquest aprenentatge, millor el recordarem, millor el podrem aplicar. I si a més hi ha un component emotiu darrere, ja és la bomba. Allò ja ho recordarem per sempre més. Per un motiu molt simple. I és que les emocions formen part de la zona més primitiva del cervell. S'associen, una emoció és un patró de reacció preconscient, per tant que no en som conscients quan el fem, que es desencadena en resposta a un canvi en l'estatus quo del nostre voltant. Si canvia alguna cosa ens crida l'atenció, l'amígdala, la zona de les emocions, valora. Això ha de fer por, ha de fer fàstic, ha de fer alegria, són les emocions bàsiques, n'hi ha 4 o 5 de bàsiques, què ha de fer? I responem en conseqüència, ràpid. Un cop hem respost, la part de raonament del cervell rep també aquest senyal i és quan diu, ah, he respost amb fàstic i no feia fàstic, ja no continuo fent arcades de fàstic. O he respost amb agressivitat, però no feia falta, o ja m'he desfet del perill, no cal continuar sent agressiu amb aquella persona o amb aquella que sigui, perquè ja està el problema solucionat. Clar, això cal que la part de raonament s'hagi treballat durant aquests 0-3 anys en aquest ambient raonablement estable. Les emocions, per tant, formen part del programari bàsic de la nostra supervivència. Qualsevol aprenentatge que sigui emocional, que ens emocioni, queda més ben fixat al cervell, perquè pel cervell és important per a la nostra supervivència. Si l'emoció va lligada a la supervivència i un aprenentatge va lligat a l'emoció, l'aprenentatge va lligat a la supervivència, per tant, val la pena recordar-lo sempre. Hem d'emocionar-nos, o sigui, hem de fer que els nostres fills, alumnes, s'emocionin i per aconseguir que s'emocionin cal que ens emocionem nosaltres. Vale?
també en l'adolescència és quan comencen a madurar i van madurant les zones de raonament, de lògica, d'atenció, de control emocional. Qui tingui fills adolescents estarà pensant, però els adolescents són uns descontrolats emocionalment. Clar, perquè està madurant la zona de control emocional. I aquesta maduració implica anar assajant coses diferents. I a vegades assajes coses i dius, oh, que madur que està avui el meu fill. I al cap de 10 minuts o d'un dia dius, però si ell era madur i avui sembla una criatura. Perquè aquesta maduració el porta a assajar una altra cosa. És a dir, aquests contrastos indiquen que madura bé. No sé si consola gaire, jo tinc dos fills adolescents, eh? Per tant, no sé si consola gaire, però, bueno. També és quan maduren les àrees de motivació, de premi, de recompensa. I això és important. És allò típic, amb un nen o una nena de 8 anys, no li pots dir, si acabes ara els deures, demà anirem al zoo. Demà. Demà és l'infinit. Demà no té cap sentit per ell. Sí que té sentit. Demà és allò que ve després de dormir. Però endarrerir una cosa fins demà no té cap sentit si ho faig ara o ho vull ara. És aquesta capacitat d'endarreriment. Això comença a madurar amb l'adolescència. I això ho veiem molt a la selectivitat. Jo coordino les proves de biologia de selectivitat. Per tant, tinc molt contacte amb professors de batxillerat. I molts m'ho diuen. I jo ho veig amb els meus fills també. A primer de batxillerat se'ls diu, penseu que les notes que traieu a primer us compten per la selectivitat. La major part d'alumnes, per aquí entra i per allà surt, d'aquí 2 anys, això que faig ara, d'aquí 2 anys, infinit. Vale? I després n'hi ha que quan arriba el Nadal de segon de batxillerat se n'adonen de dir, ai que no puc entrar a fer allò que em feia tanta il·lusió perquè a primer no vaig apretar prou. Vale? No hem pogut endarrerir la recompensa de on que estudiaré a la universitat a 2 anys vista. I n'hi ha que sí, perquè n'hi ha que cadascú madura el seu ritme. Per cert, aquesta zona de premi i recompensa acaba de madurar de mitjana als 34 anys. Per tant, els que sigueu més joves, d'aquí 10 minuts acabo. Els altres, tranquils, que tenim temps. No, és broma, eh? Però hi ha una prova d'això. A veure, quan els bancs comencen a oferir plans de pensions? Perquè ja tothom té madura aquesta zona. A partir dels 35 anys, tothom pot pensar, quan em jubili d'aquí 25 anys o quan sigui, ui, que necessitaré calés. I pots endarrerir. Amb 20, 25, 30 anys, jubilar-te, mare de Déu, però si queda tan lluny que m'haig de preocupar d'aquí allà. Vale? No se sabia que el motiu era aquest, però la pràctica els deia que oferir un pla de pensions a una persona de 30 anys era un fracàs sempre, i una de 40 a vegades piquen i a vegades no. Bueno, piquen, pot ser interessant, no ho sé. Això ja depèn de cadascú. D'això ja n'he parlat, de l'estrès infantil, del problema de l'estrès. Hi ha una part que jo penso que és important i ja gairebé després d'això diré dues coses més i ja acabo. I és, jo deia, es van fent connexions en interacció amb l'ambient. Però de quina manera l'ambient acaba determinant quines connexions s'acaben fent dins el cervell? A veure, imaginem, ho fan com les formigues, és una història molt divertida, la de les formigues, però com que no tenim temps me la salto, vaig directament a les nostres neurones. Bàsicament, quan els programes genètics diuen aquestes neurones s'han de connectar amb aquelles, la neurona emet una prolongació i va a buscar amb qui connectar-se. Troba una altra neurona i s'hi connecta. Si aquesta neurona està activa, la connexió es manté. Si no està activa, perquè està connectada a una cosa que no funciona, me'n vaig a buscar-ne una altra. Primer punt, un cervell estimulat tindrà més connexions que un cervell no estimulat. I connexions és riquesa, és plasticitat, és el que s'anomena flexibilitat cognitiva, capacitat de buscar alternatives diferents davant d'un mateix problema. Estimulat, no sobreestimulat. La sobreestimulació es percep com una amenaça, em demanen més del que puc fer. I això genera estrès, i l'estrès, enemic número 1 de l'educació. Costa, a vegades, veure el límit entre un i altre, però es nota per la cara, quan una persona fa cara d'aquesta agobiada, és que l'estem sobreestimulant.
bàsicament. Vale. Imaginem que està activa i es connecta. Comencen a assajar la utilitat de la connexió. Si és útil, es manté. Si no és útil, se'n va a buscar-ne una altra. Què vol dir utilitat de la connexió? Això es veu molt clar quan aprenem a caminar. Quan els nens petits aprenen a caminar, ja ho sabeu, comencen fent tentines, oscil·lant, de tant en tant cauen de cap. Les neurones implicades amb el control voluntari motor estan assajant les connexions. Aquelles que li permeten a la nena o al nen caminar més o menys recte sense caure són les que es mantenen. Les que no li permeten fer això, com que no són útils per caminar, se'n van. Per això al final tots acabem caminant més o menys recte i caiem poquet. Vale? Clar, però hi ha un aprenentatge. Què vol dir això? Amb un aprenentatge, clar, no podem mesurar d'aquesta manera. S'ha vist que la millor recompensa pel cervell, allò que el cervell percep com a més útil, és el reconeixement dels altres. El cervell és l'òrgan que ens permet viure en societat. Estar integrat en el nostre grup és la màxima recompensa que podem tenir. Per tant, l'acceptació d'allò que fa l'altre, o percebre l'acceptació del que fas tu en els altres, és la màxima recompensa. Aprendre una cosa i veure que els pares, els professors, els companys et miren bé, de dir, oh, que bé, ho has après, és el que fa que la connexió es mantingui. I la crítica en públic, a vegades cal reconduir situacions en l'aprenentatge. Clar, és clar que cal, en privat i sempre en positiu, mai en negatiu. És allò de no ho fas bé, que no veus que ets un inútil. Ja sé que la major part de pares no ho fem, però a vegades se'ns escapa. Per què no? Tots som humans, I se'ns escapen a vegades coses així. No, això mai. És reconduir-ho, de dir, i si ho fem d'una altra manera? Tu has fet així, fem-ho d'una altra manera i que descobreixi que d'altra manera funciona millor. Vale? En positiu. I mai en públic. Perquè el moment en què dius en públic no ho has fet bé, tens, si estàs en una aula, doncs tens 20 o 25 caps girant-se, no ho ha fet bé. I això com es percep? Vale? Per tant, no és útil i remet. I si la connexió és molt útil o la fem servir molt sovint, fa una substància que atrau altres neurones a connectar-se allà, amb la qual cosa enfortim aquell tipus de comportament. A mesura que anem repetint les coses o que veiem que ens funcionen bé, cada vegada ho fem millor, en diem experiència d'això. Amb l'experiència fem les coses millor. Per què? Perquè ens són útils, perquè veiem que hi ha un reconeixement social, perquè... Vale? Bàsicament és això, i una mica el missatge que volia transmetre és aquest. I com aconseguir-ho? Bueno, de la manera més clàssica que un pugui imaginar. Recordeu allò que sempre s'ha dit de que cal predicar amb l'exemple? Bueno, doncs és això. El nostre cervell funciona com un gran mirall. És capaç d'activar-se de la mateixa manera quan nosaltres fem una cosa que quan la veiem fer a una altra persona. S'activa de la mateixa manera. Aprenem a caminar perquè dins del cervell les neurones de caminar s'activen de la mateixa manera que si caminéssim nosaltres. Per això de sobte el nen s'agafa una cadira i comença a fer passes així i dius, i com ho sap que ha de fer una cama davant de l'altra? Perquè ho ha vist mil vegades en els seus pares. Vale? Però una altra cosa és que calgui polir-ho, per això al principi trontolla i cau, però sap el moviment quin ha de ser, només cal polir-lo. Vale? Aprendre una taula de multiplicar a través de la imitació és complicat, per no dir impossible. Però això és secundari. Què és el més important? És aprendre a estar motivats, en què ens interessi allò que hem de fer, a gaudir del que fem, a buscar solucions noves, a no angoixar-nos quan no trobem una solució. L'aprenentatge es basa en això. Una persona que s'angoixa quan no ho aprèn a la primera, ho té difícil per continuar aprenent. Cal tenir resiliència, recuperar-te. No m'ha sortit bé, ho torno a fer. Però aquestes actituds, com s'aprenen? Ja podem explicar-ho mil vegades. No s'aprenen explicant-ho, s'aprenen imitant-ho. I aquí ve allò que deia d'aquella actitud davant dels fills, dels alumnes, de no els hem d'ensenyar res, hem d'aprendre amb ells.
és allò típic, si estem conduint i els estem explicant que han de ser educats amb els altres, no sé què, i al cap de 5 minuts, animal, amb un catadallat pel davant, no sé què, clar, què percep el cervell d'aquell nen? S'ha de ser educat o s'ha de dir animal? No, no, imitarem el pare, imitarem la mare, perquè si ells han sobreviscut fins a l'edat adulta, és inconscient tot això, hem de fer el mateix que ells per sobreviure. Per tant, també explicarem als nostres fills que han de ser educats mentre direm animal que ens ha tallat el pas. Vale? Bàsicament, és això. I a pas aprendrem una mica a ser hipòcrites. Doncs ho som una mica, però n'aprendrem més encara. Vale? S'anomenen neurones mirall, les neurones implicades en això, i és la forma com transmetem els valors, com transmetem això, la motivació, les ganes per aprendre, el plaer per la lectura. És allò de dir, va, has de llegir, que a l'escola m'han dit que heu de llegir mitja hora cada dia. Si ni la mare ni el pare no llegeixen, quin model estem donant? Jo haig de llegir. Si a casa ningú llegeix, però què s'han pensat? Vale. Si ens posem a llegir, llegim tots, cadascú el seu, amb el seu costat, que vegi, i coses que ens agradin. Clar, si estem amb el llibre davant fent veure que llegim i ens anem adormint, no cola, perquè ens imitaran. Vale. Per tant, han de ser coses que ens interessin. Vale. Puc dir el llegir, he parlat doncs, això d'aspectes d'educació, és igual, imagineu-vos el que vulgueu. La idea, bàsicament, és aquesta, és generar aquest model, generar aquest model perquè puguin imitar allò que cal, en el fons, per viure, repeteixo, amb dignitat. L'aprenentatge ha d'anar sempre associat a plaer, i amb això acabo ja, eh? L'aprenentatge ha d'anar sempre associat a plaer. Es pot aprendre de moltes maneres diferents, ho deia al principi, així tanco, eh? Faig com un segle i acabo tancant-ho tot. Si deia que s'aprèn allò que ens emociona, i la por és una emoció, podem aprendre per por. I tant que sí. És l'educació de fa molts anys que o ho aprenies o et castigaven, o fins i tot jo encara havia viscut, només quan era molt, molt petit, però encara hi havia algun professor a l'escola que anava jo, era el professor de música, anava amb una batuta, i quan no ho feies bé et picava els dits amb la batuta. Aprenies per por. Clar, quin és el problema d'aprendre per por? Que associes aprendre a emocions negatives a la por. I quan ja no t'obliguen a aprendre, mai més vols aprendre res, perquè és allò, no, has d'aprendre a gestionar doncs, un sistema nou, informàtic, no sé què. Ui, quina por! No ens ha passat a tots alguna vegada o altra que ens fan por aprendre segons què? Per què? Perquè associem aquell aprenentatge a por, perquè alguna vegada ens han dit tu això no serveixes, tu això no ho fas bé. És una por social, no té per què ser física a la palmeta, pot ser una por social, i això ens fa por. Si associem aprenentatge a plaer, el dia que ningú ens obligui a aprendre, però que ens proposin, vols fer això nou? Ai, sí, pensaràs que divertit, perquè aprendre genera plaer. Després potser et faràs un embolic i oh, suaràs la cancel·lada per aprendre-ho, però no, al fons t'ho acabaràs passant bé. Vale? Doncs bé, això és una mica, doncs, bàsicament el que us volia explicar avui sobre com funciona el cervell, com aprenem i què podem fer per optimitzar, que ja ho fem bé, que ja ho fem bé, si no malament diríem, ja ho estem fent molt bé, però optimitzar encara més doncs, aquesta transmissió que fem cap als fills i cap als alumnes.